Per voler fer el retrat més bonic de tots hi ha d'haver un munt de flors i un arbre que despunti entremig de dos turons que li tapen el sol quan fa massa calor. I això fa que creixi sense cap mena d'obstrucció i és vell, fort, alt i prim, però són el